Arrenca la fase de votació dels pressupostos participatius 2021 de Tortosa. I tindran veu els empadronats que a 31 de desembre de 2020 tinguessin 16 anys o més, accedint al web participa.tortosa.cat i escollint 3 de les 65 propostes validades, 54 per al nucli urbà de Tortosa, on s'hi destinen 170.000 euros, 8 per al terme de Vinallop, amb 15.000 euros, i 3 per al del Regués, amb 15.000 euros més. Aquesta fase definitiva del procés s'allargarà del dilluns 25 d'octubre al diumenge 14 de novembre. Estem davant de la cinquena edició dels pressupostos participatius i que són els pressupostos participatius els que ens permeten continuar acostant el pressupost municipal a la ciutadania, facilitar també que, i permetre que la gent pugui decidir sobre una part del pressupost i a la vegada també tindre en compte les preferències que pot tindre la ciutadania respecte a les propostes que porta a terme i, en definitiva, fomentar la cultura de la participació ciutadana. Demanar a tota la ciutadania de Tortosa i dels pobles que sigui participativa, que sigui proactiva, que fem ús i utilitzem aquest mecanisme de pressupostos participatius, perquè en definitiva el pressupost de l'Ajuntament, els diners de l'Ajuntament són els diners de tots els tortosins i de les tortosines, es vegi reflexada en aquestes votacions. En els pressupostos participatius de més èxit fins al moment, amb un total de 247 accions rebudes, 52 eren repetides, mentre que altres, 29, no es podien considerar inversions. Un total de 25 excedien el cost, 17 no es podien executar tècnicament i 12 afectaven espais i béns que no són competència de l'Ajuntament. Les propostes finalistes s'agrupen en diferents temàtiques, com ara la supressió de barreres arquitectòniques, la pavimentació de camins, la construcció o urbanització de carrers, la millora o instal·lació d'enllumenat, accions sobre equipaments públics, esport, patrimoni, sostenibilitat o jocs, entre d'altres.